Aquesta antologia és nova, no només pel títol, Pàtries, que pot sorprendre, però que deliberadament vol sorprendre, sinó per el contingut. Verdaguer té moltíssimes antologies, però encara no en tenia cap de la seva poesia patriòtica. I la novetat, per tant, és que és una antologia temàtica, però sobretot la novetat és el moment en què surt, el 2014, de manera que el que realment és nou d'aquesta antologia és el lector d'avui. El lector que llegeix Verdaguer des de la perspectiva d'una independència de Catalunya i d'un estat nou, que és al capdavall el que ell somiava. Li retreien justament que el seu patriotisme era un patriotisme de somiador, però no podia ser altra cosa. Ell veia l'època del rei Jaume I com l'època d'esplendor de la pàtria catalana. I era el moment de la màxima sobirania de les terres catalanes. Per això, també el lector que llegeixi des de la perspectiva actual aquesta poesia de Verdaguer és un lector nou. Mai, com ara, havia tingut lectors que penséssim que tenim la independència de Catalunya en el nostre horitzó pròxim. Per això és realment una descoberta rellegir els que ja l'han llegit o bé descobrir, els que encara no l'han llegit, aquest poeta Verdaguer, el poeta nacional de Catalunya.